màster en arxivística, UNED, Tècnic Superior de Documentació Sanitària. La seva trajectòria professional ha estat lligada a l'àmbit bibliotecari i arxivístic i en els darrers anys també als museus. Ha desenvolupat com a professional autònom diversos projectes per als arxius dels ajuntaments de Gandia i Oliva, centrats principalment en la digitalització i catalogació de fons hemerogràfics, fotogràfics i audiovisuals. Actualment és bibliotecari, arxiver i director del Museu Casoleria d'Àngel Domínguez de l'Ajuntament de Potries. A més, és membre de la Junta de Govern del Col·legi de Bibliotecaris i Documentalistes de la Comunitat Valenciana, ocupant la vocalia de formació. Pots aplaudir-les? Moltes gràcies a tots i a totes, especialment a l'alcalde de l'Ajuntament de Roba, a Míriam i a Maria José, que van venir així a vindre avui. I jo, quan em van telefonar i vaig estar preparant la xerrada, vaig començar a mirar a veure quina relació hi havia entre Orba i Potries i em vaig arribar a una sorpresa que no coneixia, és que són dues poblacions amb molts paral·lelismes. Tant Orba com Potries estan en unes comarques molt turístiques, però estan a l'interior, no tenen platja. Això és un hàndicap que tenen. Per una part, perquè tenen molts turistes a molt a prop i hi ha que buscar la forma de portar-los així per a que es coneguen. I també té un altre paral·lelisme en la part històrica. Tant Orba com Potries tenen un origen morís i estan relacionades amb la família Borja a través de la família Centelles, dels dos. I, sobretot, són unes poblacions amb una gran quantitat de terrisseries, estan lligades, igual que a vos, a la producció del fang i de la terrissa. El que passa és que a Potries, malauradament, ja no hi ha ninguna terrisseria en marxa des de fa molts anys. La fallida del negoci terrisser en els tallers tradicionals va ser a finals dels 60, a principis dels 70, i llevat de l'última terrisseria, que és la d'Àngel Domínguez, que va estar en marxa fins pràcticament el que va faltar ell, els 80, la resta van tancar i van desaparèixer. I les terrisseries, com estaven en cases, aquests tallers els van reformar i van desaparèixer completament. Afortunadament, per una sort de circumstàncies que va tindre l'Ajuntament de Potries, al final dels anys 80, l'any 87, es va poder comprar la casa, que ara és la casa del Museu de Casoleria d'Àngel Domínguez, es va poder comprar la família i amb la idea de fer un projecte ja des d'entonces de crear un museu allí. El que passa és que des que es va comprar el 87 fins que vam obrir les portes del museu el 2015 van passar molts anys en què el projecte va tindre molts problemes, sobretot problemes econòmics. I també que com que no havia, l'ofici ja havia desaparegut a Potries, tampoc hi havia un impuls fort d'una empresa per a que poguera funcionar allò. I vos contem, des que van comprar la casa fins que es va obrir, han passat diverses corporacions municipals, amb 4 alcaldes i alcaldesses diferents, però tots tenien, a part són de diferents partits, tenien un objectiu que era aconseguir obrir les portes del museu, perquè a Potries hi havia una forta tradició, encara que no estava en marxa ninguna terrisseria, tots tenien algun familiar que havia tingut una terrisseria, eren fills o nets de terrissers, de casolers, que diuen allà a Potries, perquè realment allà el que es feia eren sobretot casoles, per això es diuen les Potries, es diuen casolers, del malnom també. I amb aquestes intencions es va començar a treballar. Van passar moltes corporacions, diferents tècnics municipals. Jo porto com a director del museu des del 2010 sol. Era el primer director de la col·lecció museogràfica i després del museu. Però abans de mi han hagut diferents tècnics, vam anar presentant projectes, buscant finançament i finalment, després dels primers projectes, ja als anys 90, als anys 98, es va declarar com a col·lecció museogràfica la col·lecció que havia a Potries. Una col·lecció fruit majoritàriament del que els propis potriers havien aportat a la col·lecció. Són peces pràcticament
pràcticament totes són peces que han seguit o donat la gent de Potries a la col·lecció museogràfica primer i al museu després, perquè ells volien posar-les en valor. Hi havia un sentiment dins del poble de que això no es perdera i des de les corporacions municipals des de l'Ajuntament aquest sentiment es va replegar i es va treballar per a fomentar. En els anys 80 ja es van fer les primeres excavacions a Potries, ja en plans seriós, hi havia un arqueòleg que va estar per allí, van trobar una vila romana, es va començar a excavar i van començar a pensar en el passat terrisser a Potries, des d'on venia, com havia funcionat. Va preparar un argument històric per anar preparant la idea de fer un recorregut històric de la terrisseria a Potries. Es va relacionar molt amb igual que hacía a Orba, a Sant Morís, s'entenia que aquella terra estava habitada per morís, que l'havien transformada i l'havien fet a seua, havien desenvolupat uns sistemes de reg amb unes sèquies i uns partidors d'època medieval, que després amb l'arribada dels senyors cristians es van desenvolupar i es van reformar, però bàsicament són d'origen morís, àrab. I amb aquestes idees i amb les peces que van tindre es va desfer la primera col·lecció. I sempre a Potries s'ha treballat el tema del museu com un contenidor de les peces per a ensenyar-les a la gent, però també s'ha treballat com un museu obert. No sols s'ensenyava al museu, sinó que també s'aprofitava i s'ensenyava al poble. Es va desenvolupar la primera ruta que van fer, que va ser la ruta de l'aigua, que era un recorregut per les sèquies i els partidors medievals que us comentava, explicant el seu origen, la seva forma de treballar. No vos he dit, Potries, igual que Orba, Orba està al costat del riu Girona, Potries està pegat al riu Serpis, i en Potries naix un sistema de regadiu. Hi ha una sud que desvia l'aigua del Serpis per unes sèquies i rega tota la plana de la Safor. Allí tenim la sort, tenim un gran patrimoni hidràulic de més de 500 anys que li vam començar a treballar per a donar-lo a conèixer i van tindre un gran nombre de visitants que venien simplement a Potries a fer la ruta de l'aigua i a conèixer-nos. I ja tenim ahí un punt de començar a treballar. Ja us dic, el projecte va començar als anys 80, es va desenvolupar als anys 90, finalment a l'any 2007 que va ser, vam presentar el projecte museològic museogràfic a uns fons europeus, els fons FEDER, que allí en Brussel·les va aparèixer que era un projecte que tenia interès i van aconseguir unes subvencions que no s'havien aconseguit les administracions autonòmiques ni provincials, i amb aquests diners es va reformar la casa d'Àngel, es va rehabilitar sencera, es va rehabilitar el forn, es va preparar tota la casa per a allotjar la col·lecció museogràfica. I ja en l'any 2015 finalment es van poder obrir les portes de la casa. Encara en col·lecció, no es va fer una inauguració per se, sinó simplement un dia, quan ja estava obert, l'alcaldessa va obrir les portes i va convidar a tota la gent de Potries a que entrara al museu i el feren seu, el sentiren propi, i la gent va reaccionar molt positivament. Van entrar, van veure i a partir d'ahir van començar a treballar una cosa que ja estava a Potries, és que el sentiment de propietat de la casoleria com una cosa pròpia d'ells, i això que estava dient de fer ambaixadors del poble, allà a Potries si vas i preguntes, tots et diran on està la casoleria, t'explicaran què és la ruta de l'aigua i t'explicaran el seu patrimoni perquè tots el coneixen i l'aprecien i saben d'ell. Això és una cosa molt important que sí que tenim a Potries, que pese que no tinguem gasoleries en marxa, doncs sí que tenim aquest sentiment propi. Ja ho he dit. Amb l'obertura del fons del museu es va, al 2017 i entre el 2017 i el final del 2016, es va establir el Pla Estratègic Cultural del Poble, que aunava la idea d'utilitzar el patrimoni i la cultura i el museu com un eix fundamental per a un motor econòmic, per a turisme
turisme i aconseguir beneficis per al poble. És un motor econòmic propi. Aquest pla estratègic cultural es va treballar amb els tècnics municipals i amb el suport de gent de fora. Vam comptar amb el suport d'Antonio Bravo, de la Fundació de Patrimoni, Cultura i Museus, de Pau Rossell, un professor d'Economia Aplicada de la Universitat de València i que treballa en Congut, de Jorge Hermosilla, el vicerector de la Universitat de València, i Trini Moreno, que va donar una mirada d'igualtat del projecte. I amb aquest projecte vam començar a treballar i a fer coses en la idea de presentar el patrimoni i la cultura com a motor de l'economia. I es van presentar a la Titularitat Cultural, no sé si sabeu que Potries va ser capital cultural l'any passat, capital cultural valenciana, i això ens va donar una visibilitat, però per a presentar-nos havia de desenvolupar tot un projecte d'activitats i de coses. El museu era un dels eixos principals. Des d'ahir naixien o es desenvolupaven moltíssimes coses que es feien al poble. Ara sí, no sé si podré accedir. Podria ensenyar-vos un vídeo. Vam preparar un vídeo de turisme en què es mostrava el poble. És un poble menut. Una història feta d'aigua i d'argila, de moriscos i repobladors, al peu dels Tossanets, a la mar dels Serpis i ben a prop de la mar. Potries conserva i utilitza encara els partidors medievals de les sèries del riu que donen aigua a les hortes de Garcia i d'Oliva, les terres que corren dels Borja i dels Centelles, bancals que han vist 1000 collites, abans de Canyamel i Moreres i ara de Tarangers. És un vídeo turístic. El carrer de Boamit conserva el nom àrab amb què és conegut des de fa segles i amb la plaça de l'església i els carrers del Cup i de Dalt conforma el barri antic del poble, testimoni viu del passat musulmà, morisc i senyorial de Potries. La terrisseria és una tradició mil·lenària a Potries. De les mans dels artesans i de fons, com el que es conserva al Museu Etnològic, han eixit cassoles, gerres, plats i pitxers que han donat fama al poble des de temps immemorials. Potries, un poble acollidor, sempre obert a milers de visitants de prop i de lluny, sobretot quan el primer cap de setmana de febrer, com a poc des de fa 400 anys, es munta el Corral de Sant Blai, el més famós i concorregut de tota la comarca de la Safor. Potries, patrimoni viu. Va entrar la marca, esta de patrimoni viu, per a intentar posicionar el poble i vendre el patrimoni del poble com una cosa que està viva i que hi ha que treballar i veure-la i viure-la.
Aquest vídeo em sembla que és del 2016 o de 2010, jo crec que el van fer a final del 2016 i van presentar el Fitur en 2017, vam anar a Fitur a presentar el nostre projecte. I a partir d'ahí vam començar a desenvolupar diferents accions. Vam crear, a part de la ruta de l'aigua, vam crear una ruta de patrimoni urbà que passava per l'Ajuntament, que és una casa senyorial, i acabava en el museu, visitant tot el poble. Vam crear 3 rutes alternatives per fora del poble, que també totes combinades. L'oferta del museu inclou la visita al museu o la visita combinada d'alguna ruta externa que passa després pel museu. I expliquem totes les rutes de fora del poble, la ruta de l'aigua, la ruta urbana o la ruta de Sotalla, que és una ruta que vam fer que eixia des del poble i anava als municipis de més avall, d'aigües avall de les Sèquies, o una ruta que es diu Entre Res, que visita el patrimoni natural del poble. Totes elles es poden fer de forma guiada, i nosaltres oferim un guia des del museu, que a part de ser museu és interpretació turística, o de forma autònoma. Tot està a la web nostra, tenim les rutes, es poden accedir des de la web, es poden buscar en Google també, les tenim ben posicionades i es poden fer de forma autònoma. Està tota la informació penjada, pots descarregar-te el mapa, els tenim en valencià, en castellà i en anglès. S'ha treballat molt amb el turisme britànic, que el tenim molt a prop a la Marina, hi ha molts anglesos i allà a la Saforniana també, que estan molt interessats. És un turisme diferent, no és el turisme típic de sol i platja, que realment els tenim a Gandia o a Oliva, estan a 5 quilòmetres i no van a eixir de la platja. Moltes no visiten ni tan siquiera les poblacions de Gandia i Oliva, sinó es queden sempre a la platja. Busquem un turisme alternatiu que estigui en interès per la cultura i per el patrimoni, i buscant aquest tipus de turisme s'han creat diferents productes que es poden ser atraients. Ara mateix, a part d'aquestes rutes tal qual que estan, oferim la possibilitat de rutes mixtes o amiga de les seves necessitats. L'última que vam tindre va ser una excursió d'anglesos que van venir de la Marina, que venien a fer senderisme i volien fer un senderisme cultural. Es van donar una volta pel poble, van conèixer la ruta de l'aigua, van dinar a un restaurant del poble i després de dinar van aprofitar i van venir a fer la visita al museu i van passar tot el dia a Potries d'una forma diferent. Van disfrutar molt, van fer un munt de fotos. Una cosa que sí que hem treballat nosaltres molt, que ha sigut el posicionament en les xarxes socials, en els buscadors i demés. La sort que tenim és que, clar, Potries no és com agost, que no n'hi ha més que una, i aleshores ha sigut molt fàcil posicionar-nos, i si busques Potries, la primera plana el primer enllaç que apareix és el de la web de l'Ajuntament, on està posicionada la web del museu. Vam reinventar la web de l'Ajuntament, havíem pensat fer una web fora pròpia del museu, però després vam pensar que havia que aprofitar aquest posicionament i posar dins de la web municipal del museu i que estava tot implicat ahí. Hi ha un apartat que es diu Potries Turisme i ahí està tot el conjunt de totes les coses que es poden fer a Potries per a passar, per voler-lo, visitar-lo de formes diferents. Estan combinades en rutes o pots veure simplement la descripció del patrimoni hidràulic i veure els molins, els partidors, les sèquies i els assuts, o pots buscar-te una ruta i fer-te-la tu mateixa. Pots fer qualsevol cosa a través de la informació que tenim a la web. I a més, ja us dic que oferim, si no vols fer-ho tu sols, oferim un guia que pot acompanyar a tota la gent que vingui a fer aquestes coses. Què més? Hem treballat molt, hem començat a treballar en una cosa que mancava molt allí, perquè tenim sort que venen molts visitants a veure durant el Corrat, però la resta de l'any apenas tenim visites escolars. Aleshores el que hem fet ha sigut treballar les guies didàctiques amb una empresa especialitzada, perquè nosaltres no us ho dit, és un poble més menut que Orba, de 1.000 i pocs habitants, i tenim les mancances pròpies de l'administració d'un municipi tan menut. Hi ha poc personal i com ha presentat, jo m'he dedicat a fer moltes altres coses a part de director del museu. Aleshores hem buscat la col·laboració d'empreses externes per a que ens ajuden a fer aquestes visites. I si ens visita un col·le que si venen 20 xiquets no hi ha ningú problema, però imaginem si venen 2 autobusos d'escolars, amb el personal que tenim al museu no podem assolir aquest tipus de visites. Però hem buscat una empresa que és d'ací de
la Marina, que viu entre Reus, que ens col·labora amb nosaltres per a fer-nos aquest tipus de visites. I ara han organitzat uns packs, unes formes de treballar que ells ofereixen algunes coses extra, entreteniment al carrer o fer les rutes i partir els xiquets en grups, perquè mentre uns que fent la ruta de l'aigua tens un visitant del museu i no es quedi ningú sense fer res, sense preparar, que ens facilita molt el poder ofertar aquestes visites escolars al museu que abans era un poc complicat de gestionar. També hem realitzat unes noves guies didàctiques adaptades a tots els nivells, des d'infantil a ESO, i les hem penjat a la nostra web, perquè hem pensat que és molt important que els mestres, abans de vindre a veure el museu, puguen treballar aquests materials a classe, un treball previ, i amb aquests materials ja treballats en classe, al vindre a Potries, els xiquets i les xiquetes són coneixedors del que van a veure i poden veure amb una mirada diferent i més profitosa. I després poden seguir amb les mateixes unitats per després fer el treball a posteriori a la visita. I després, el que volia contar-vos, la capitalitat cultural valenciana ens ha donat un impuls prou fort a Potries. Abans havíem fet, en aquesta legislatura mateixa, havíem fet la jornada de museus locals, en què van vindre museus de tota la comunitat a Potries a fer una jornada sobre museus. Allí van ser sempre aquesta jornada. I també van fer una jornada d'artes històriques amb el suport de la Universitat de València i també amb alguns professionals i ja tenim experiències en fer coses així. Però amb la capital cultural valenciana vam anar un pas més enllà i vam convertir el dia a dia de Potries en una oferta cultural immens. Tots els caps de setmana tenim alguna cosa cultural allí. He fet unes notes per no deixar-me més importants. Van tindre 3 exposicions d'art contemporani a través del Consorci de Museus, que es va donar suport, que va començar una línia de treball en què crec que primers moments el dia això, que després ha continuat en altres pobles. Van tindre una exposició d'artesania amb el Centre d'Artesania de l'Àfrica Valenciana, van tindre una exposició del Mubin, Estètica Republicana a València. Penseu que Potries és un poble de 1.000 habitants i tot això estava allí, que es podia haver vist en València. El que no s'ha contat és que la col·lecció abans estava en l'Ajuntament i al traslladar-la al museu ens va quedar una sala, tota la cambra de l'Ajuntament, que és un edifici prou gran, ens va quedar lliure per a poder fer exposicions temporals. Que pràcticament sense manejar ni una peça del museu tenim una quantitat de metres prou gran per a poder fer exposicions temporals a Potries, que ens dona una llibertat de treball. Vam portar una exposició del MUGAE, del Museu Valencià d'Etnologia, que és un Pellicer, les seves nostres plantes, i també hem fet altres actes. Per exemple, per al Dia de la Dona, una cosa que també hem treballat molt és el tema de la igualtat de gènere, i van convidar a 4 dones del poble, 4 dones majors, prou majors elles, algunes d'elles sempre de 80 anys, que contaran la seva experiència personal en la seva vida i com s'havia desenvolupat, què feien, com se sentien, i el marc d'aquesta experiència va ser el museu. Van convidar a ella a vindre i van sentar al museu, van contar la seva vida i va ser una experiència fantàstica en què van disfrutar elles i van disfrutar tots nosaltres, perquè van contar la història del poble viva. També hem fet activitats per a famílies. A Pasqua, per exemple, vam pensar anem a reinventar-nos. De vegades les famílies és complicat si tenen xiquets poder vindre a visitar el museu, perquè a mi els xiquets menys no s'interessa el que s'interessa als grans i vam proposar els pares estan visitant el museu, vam proposar unes activitats dels tallers perquè els xiquets estaven allí controlats fent coses de fang, treballant el fang i treballant el ou de Pasqua i res, perquè estiguin entretinguts i disfrutaven de la visita tant de pares com a els fills. I una cosa que també hem treballat molt ha sigut el treball amb l'escola. I a Potries sols tenim una escola, però hem treballat molt amb ells, ha hagut molta relació museu-escola, i en la visita que va tindre el conseller quan va fer la capitalitat cultural, el guia del museu no va ser jo no vaig mostrar el museu, va mostrar els guies, van ser els propis escolars de cinquè, de primària, van fer el seu
museu i van fer de guia al conseller i a totes les autoritats. Va ser una experiència superxula i van quedar flipats tots, de veritat. El sentiment de pertinença a la població és molt gran, perquè la gent ha fet seu el museu. El senten com una cosa seva, no és municipal, és de l'Ajuntament, però també és de tots. És una cosa que és de tots i això s'ha treballat molt. A més, la capital cultural ens ha donat una àmplia visibilització en mitjans de comunicació, en premsa, en notícies, en vídeos, ha vingut la ràdio, ha vingut la tele autonòmica a fer-nos diverses entrevistes, han fet programes en directe des del Museu de Ràdio, s'ha treballat molt el tema de la comunicació i també s'ha buscat una cosa que és important, la col·laboració amb l'empresa privada. Buscar patrocinis amb l'empresa privada que coneguen que fer-se patrocinadors culturals té beneficis econòmics. És una cosa que moltes empreses potser no ho saben i això sí que es pot treballar, és un eix que anem a continuar treballant. Nosaltres vam aconseguir que Dulcesol ens patrocinar la capitalitat i igual que una empresa de llibre pobre que és Citrosol també vam fer patrocinar algunes activitats. És una forma de treball profitosa per ambes, tant per al museu com per a les empreses. I bueno, a part d'això, hem treballat innovant, fent coses diferents, buscant formes d'atraure gent. Una cosa que no sé si passarà així a Potries o passa a Os, hi ha un segment de població que no ve al museu. Els escolars venen perquè venen al col·le i les persones majors, els jubilats, les transicions també venen al museu perquè ja tenen més temps d'oci, però hi ha un segment de població, la població jove i els pares i això, la població moltes vegades, a no ser que estiguin fent turisme, que si la gent de fora, els de propet no es fan al museu. I vam, aprofitant que ara està molt de moda això de les escape rooms i demés, vam crear un escape room dins del museu, en què era una forma diferent de veure el museu, fem una activitat diferent i visiten, fem un escape room que passa per tot l'edifici del museu, per totes les sales i veuen el museu sense que es donin compte que estan en el museu. I fan una activitat d'oci molt interessant, i l'han gaudit molt i han conegut tot el museu sense adonar-se compte. Jo ara volia, a veure si puc veure-vos, volia ensenyar-vos un altre vídeo curtet que vam fer. En maig vam complir un any com a museu i vam aprofitar i vam fer una festa i vam posar un vídeo de... Vam posar un vídeo del que havíem fet perquè vaig veure que us he contat en un vídeo curtet del que s'ha fet a Potries durant l'any. I el museu és centre de totes les activitats. Així n'hi ha alguns canvis, ja veig que el museu està diferent, hem evolucionat molt. Potries es converteix en l'epicentre de l'art contemporani. Van vindre els artistes que es posaven a fer tallers amb la gent que volia participar. Per a nosaltres ja sabeu que el Museu Gasoleria és molt més que un museu arqueològic. És un centre de desenvolupament i és un continent cultural.
fum d'activitats en unes soles i hem aprofitat el museu per a tots, pràcticament. I aquesta festa d'aniversari, volia ensenyar-vos algunes fotos per veure-ho. A veure si es veurà bé. Este és el museu, el van decorar com una festa d'aniversari, però el que volia ensenyar-vos és tota la gent des del poble. És gent de Potries que va vindre a celebrar l'aniversari amb nosaltres. L'aniversari vam aprofitar i aquest aniversari per a posar en relleu el paper de tota la gent de Potries. Els van donar a tots aquells que van donar alguna peça al museu, els van donar un diploma com a cedent o donant del museu i em vaig passar ahir 10 minuts repartint diplomes perquè va ser una llista supergran. Perquè llavors que tota la col·lecció era de gent de Potries. Així vam fer un pastís. Ahí tenim Àngel i Amparo, que són els fills que queden vius d'Àngel Domínguez i Amparo, que són els propietaris de la casa. Ara estava a la terresseria. Vam celebrar tots junts la festa amb música, l'equip i, bueno, és que és important que en este tipus d'activitats no es poden fer soles. Una part important també és l'equip de treball que n'hi ha que posar. N'hi ha que buscar la forma d'aunar la gent de fora de l'Ajuntament, o sigui, les associacions, les persones que no estan treballant, que no són municipals, junt amb els polítics, amb les corporacions municipals que van passant i amb els tècnics municipals. Sense una sinergia entre tots, aquests projectes són impossibles de fer. Aquell dia jo recordo que vam treballar el dia pel matí estàvem ahí tots inflant globos, l'alcaldessa va venir a ajudar-nos, o sigui, va ser un treball en equip i ara l'únic funcionari que està escrit al museu soc jo, però afortunadament hi ha polítics, estan tinguent una línia de subvencions que ens dona suport per a poder contractar tècnics especialitzats que acaben de llegar-se al món del treball, els famosos, no sé si coneixeu de l'administració, els encujos i els encucos. Hem tingut la sort de comptar amb graus de turisme, amb GASOCs, amb graus en comunicació audiovisual, amb psicopedagogs, amb mestres, que tots, cada un des de la seva missió, han aportat al projecte i han fet treballar aquest projecte en conjunt amb els tècnics municipals i amb els polítics per a crear un projecte que ens unisca a tots i que ens definisca el projecte com a un projecte propi de Potries. I bueno, l'únic que queda, que volia contar-vos, és que el projecte que vos he dit, el projecte el Pla Estratègic Cultural que vam crear el 2017 al 2020 és una cosa que no es va crear i es va quedar en damunt del paper i ja està. És una cosa viva que s'ha anat transformant i ens queden diverses coses pendents. La més important, així ara i a agost no teniu aquest problema perquè encara teniu artesans que estan treballant, artesans que estan treballant, a Potries no tenim això i el que anem a crear és una escola taller que desenvolupe, que torna a portar l'ofici a Potries, que torna a posar en marxa estors en sèrio i encara que sigui com una economia, part de l'economia complementària dels terrisses que es posen a treballar, que la gent de Potries torna a ensenyar-se els que no saben, els que són fills o nets de casolers, que tornen a fer casoles, que tornen a treballar la terrisseria, perquè és important. No sé, una cosa que ens passa molt a Potries, que segur que així no us passarà perquè tenim encara terrisses, és que la gent quan ve a visitar-nos volen emportar-se algo fet a Potries i no podem oferir-los res d'artesania fet a Potries. Durant un temps vam vindre així a comprar algunes peces i vendre-les allí, però clar, això és perquè s'emporten algo, però realment és una cosa que no té massa sentit i la idea és que quan comencem a treballar d'això, posar un pla d'informació amb l'escola de taller que començarà, les obres que començaran el mes que ve si no passa res. I espero que l'any que ve estigui allà en marxa l'escola de taller, que tinguem gent, com la logo de Cervez i que puguem contractar ahí professors i que es puguen ensenyar a gent de Potries i de fora a començar a treballar en la terrassa a través
També tenim pendent el tema del personal és el que hi ha i n'hi ha que treballar molt en la conservació i la restauració de les peces que tenim i la posada en valor, la catalogació. És una pata que tenim un poc coixa, tota sempre per falta de personal. Anem preparant noves exposicions temporals. Apenas el que tenim exposat al museu apenas és el 20% de la col·lecció que tenim a botigues. I clar, són moltes peces que no es veuen perquè no tenim temps o espai per a poder fer exposicions. I clar, una de les coses que anem a treballar és això, preparar exposicions temporals amb les peces que tenim guardades per a que vagin girant i que la gent vagi podent veure-les, perquè al final si no les veuen no tenim un sentit vindre. I una cosa que volíem preparar també, que vam començar l'any passat, s'ha curat de moment, però és un projecte que jo vull donar-li una espenteta, a veure si l'hem de poner. És una visita virtual amb una tablet o un mòbil, un smartphone. A Potries, a part del que es veu, la casoneria d'Àngel Domínguez és la meva que queda, però van haver fins a 9 casoneries a la vegada en marxa a principis del segle XX, i a part hi havia terrisseries fora de rajoleries que feien rajoles fora. I hi ha part del patrimoni que no es pot visitar perquè està dins de cases privades. La idea és fer una aplicació o una cosa senzilla a través de codis QR, si que puguem penjar-lo en la web, per veure el que hi ha dins de les cases i qui vivia en aquesta casa i qui era el casoner, de quina família era, o jo què sé, a l'entrada del poble, al costat de l'església, hi ha unes sitges que estan enterrades, unes sitges de ceràmica, que van així quan van fer la reforma del carrer, o sigui que eren enterrades perquè no es podien traure. I hi ha fotos i la gent pot veure-les i conèixer-les, però clar, si hi havia una sitja i no la poden veure és un poquet raro, perquè és que si tu ho ensenyes i ho mostres, una visita virtual afegeixes valor a la visita. És una de les coses que volem posar en marxa també. I també estem treballant en la protecció de tot el patrimoni hidràulic de fora del poble de les rutes. Si no passa res en el nou Pla General d'Ordenació Urbana quedaran protegits i amb aquesta protecció ens assegurarem que es salven i que no es facin mal a que s'han deixat d'utilitzar, perquè un dels problemes que hem tingut ha sigut que ha canviat la forma de regar en la comarca i ja no s'utilitzen les sèquies i s'utilitzen les mangueres de plàstic, s'ha deixat d'utilitzar i aquest patrimoni que no s'utilitza, si no es protegit i es conserva i es tracta, acabarà caient-se. És una de les coses que també estem treballant amb això. I no sé, i a llarg termini us he contat que hi ha una vila romana al poble i jo crec que espero jo que durant la nova estada allà a Potries en algun moment s'arranquen els tarongers i que es faci una excavació ja total de tota la part de la vila romana i posem un valor més al poble perquè la vila existeix, a més tenim documentat que en aquesta vila romana havia un forn de ceràmica i volem posar-ho tot en valor perquè sempre són els recursos econòmics el que ens separa i poquet a poquet estem treballant i per ahí anirem. Jo volia deixar-vos, si algú vol preguntar alguna cosa, perquè no puc que em volia res més, vos deixo temps, si no. Ha estat molt alentador sentir-vos els dos. En primer lloc, Jesús. I clar, pensava, 5.000 habitants i aniran la red de Research en marxa. I que això no està al nostre alcance. Però després et sentim a tu que 1.000 habitants i estava tot enterrat i no obstant tot tirat endavant, o sigui que meravellós. Si passem a tornes preguntes, si algú vol preguntar alguna cosa i si no després ens fem el cafè tranquils. Quería hacer una pregunta y es la siguiente, ya que se trata de dos poblaciones muy dedicadas a los pucheros. Bueno, en primer lugar entiendo valenciano y lo hablo, pero lo hablo mal. Me voy a expresar mejor en castellano. Muy bien. Ya que se trata de dos poblaciones dedicadas a la alfarería, no sé, he hecho mi falta, no sé si otro día lo traeré esa colación. La comparación entre un puchero de Potries y un puchero de oro. Un cántaro de Potries, porque los cántaros son muy parecidos. No sé si se diferencian en el asa, en la terminación del asa, en el cuello. El volumen del cántaro es prácticamente
quisiera que si me la podéis aclarar. A ver, yo, per la part que me toca a mi, el tema de no haver tractat aquestes comparacions és que el temps era molt limitat i no puc fer molt d'espai, però a Potries no es feia sols una cassola. Hi ha molts tipus diferents i a veure, les relacions són molt paregudes perquè estem molt a prop i treballem pràcticament amb els mateixos materials i la mateixa forma de produir. Les formes són importants comparar-les en un moment determinat per saber. Per això estan les catàlegs. Si interessa molt, a Potries, en la web del museu, tenim penjat tot el catàleg de totes les peces que hi ha. Ho tinc pensat. Que pot accedir-ho directament de casa molt mirar. No n'hi ha documentació. Sí, falta treballar. No n'hi ha llibres, no n'hi ha res. Hi ha un llibre molt xicotet que es tracta d'ací, de la terrisseria d'ací, però que és un llibre que té, lo dic. Entonces, el treball d'investigació està preparant-se, però clar, això necessita molt a tot, personal i ¿en qué recursos. puedo diferenciar un asa de Potries de un cáncer de un asa de así de oro? Bueno, si estamos en un serie después de la publicidad. En la cuarta charrada, Miriam y María José explicarán las diferencias. Vale. Pero eso pregunta yo antes. En la última charrada del Martín, ellos dos explicarán, digamos, igual que explicarán completamente ese diferencia. Molt interessant, igual que el de Bosch com el de i penso que per l'associació d'ajuntaments organitzar un dia complet amb famílies, amb xiquets, perquè és molt important que els xiquets i els joves vegin tot el que s'ha fet a les escoles i el patrimoni que comercial, perquè és molt important. Com hem vist, la família Berenguer, com s'han implicat fills i nets, jo penso que hi haurà altres xiquets, altres joves que també de veure el que s'ha de fer i els jovens i tenim la sort que si hi ha les tallers que funcionen encara, pocs ens han emportat. I s'impliquen des del camp. Seria molt interessant organitzar un dia durant les vacacions de Nadal o que sigui un viatge a Potries i un viatge a Bosch. Sense exposició. Convidats a que anem a Potries. Tot i que tan propet, clar, que explicar també que està molt propet. Nosaltres, un ajuntament i Míriam i Maria José m'han anat una vegada a Bosch, una altra a Potries i un poc per comentar. A mi, jo tinc les meves ports, com a cal tinc les meves ports en tota això del fang i ve, de certa manera, relacionat, ho hem comentat en Potries, el 80 es comença la història del fang i el 2015 s'obri del museu. Nosaltres, la història del fang, apropiant-se-la i l'Ajuntament o les persones les comencem pràcticament que el 2015 o per ahí, és quan comencem a reivindicar tot això. És quan vam començar al 80, fa 35 anys que estan en el projecte, nosaltres en portem 4 o 5. I en tot això hem aconseguit obrir un museu. I a partir d'ací tenim tota una sèrie de reptes pendents. Però el que em fa por a mi és que això sigui un arrencar i després es queden quietos. I com ha dit Jesús en agost, hi ha una sèrie de coses que van més enllà de... estan relacionades amb el propi museu, però van molt més enllà. És necessària i és possible, sobretot, perquè, clar, a mi també jo em poso en el seu paper, en altres coses que explique jo i tal. Ells venen així i sempre està la visió de que si ells ho han fet, nosaltres també ho podem fer. Això en molts aspectes de la vida és més qüestionable. Però jo sí que vull dir que ells tampoc venen així a fardar ni a vacilar ningú, sinó que realment això que hem fet a Bosch, això que hem fet Potries, es pot fer. I això és el que nosaltres, com a poble, i penso jo que també ho hem comentat, el teixit empresarial, sobretot, s'ho ha de creure. Si continuem en la pel·lícula un poc en el que estem, això serà un museu, una col·lecció, i a poc el temps acabarem tancant les fàbriques, acabarem tenint un museu i 4 vídeos per ensenyar. En canvi, si aquest canvi de mentalitat es fa, acabarà passant el que no. Però és que això és inqüestionable, perquè nosaltres també tenim xiquets,
també tenim empreses, també tenim pobles grans al costat, tenim pobles xicotets en turisme al costat també. Jo sempre he sigut un gran defensor de la localització de l'hort, i no sé el context que teniu en agost, però és que nosaltres tenim molta gent en tenda que durant els dies de sol paga, però per la nit, quan hem demostrat de fer alguna cosa. Però és que ja no sols Centènia, és que a la Vall de Llinera, a la Vall de Guard, la gent va per castig. Tu te'n vas al barranc de Diferi i allí poden venir 50 o 60 persones cada dissabte i cada diumenge. I aquestes persones passen per la rotonda. El repte jo crec que l'hort és que nosaltres la gent la tenim, perquè això li dius tu desplaçar-se des de la costa fins a l'interior, allí requereix un esforç. Així es passen pel costat. I el repte nostre és agarrar aquesta gent que vingui al museu i a partir d'ahir que el museu servís com a dinamitzador de les empreses locals destinades a la pròpia cerveseria, al propi fan, però també a l'hostaleria. Avui per avui no es pot menjar un plat d'arròs al forn fet en una cassola de fang enorme. En llocs comptats. I no és una crítica, sinó que és una reflexió en el sentit del que es queda per fer. I tot això és un camí que hem de recórrer i pense que necessita, en certa manera, un canvi d'actitud de la nostra gent. Ja hem passat la part romàntica, la part d'obrir el museu, la part de convertir l'associació, i això ho hem de convertir, perdó-me l'expressió, en un factor econòmic per a que continuï. És necessari que continuï i que tingui una repercussió econòmica en el teixit empresarial del nostre poble. I aquest és el repte, per a mi. Jo volia comentar, primer felicitar a Borja i a l'Ajuntament de Contrís per el que estan fent. Comentar que el 9 d'agost en 2021 complirà 40 anys, que va crear una turista alemanya, que això no ho he comentat, de l'any 81, que en l'any 79 va vindre de turista a Alacant i li agradava la ceràmica i vam parlar d'agost i 2 anys després estava creant un museu a partir de les donacions de la gent del poble. Però ella en els anys 80 ja advertia que si no es feia alguna cosa això s'acabava. Estem parlant de fa quasi 40 anys quan hi havia més de 20 tallers funcionant i ningú podia imaginar-se que diguérem que la cartelleria d'agost estava en perill d'extinció. A dia d'avui podem dir que està en perill d'extinció, perquè si no tenim relleu generacional, en 20 anys s'acaba. Però s'ha donat aquest pas. S'ha donat el pas de deixar de produir simplement a creure que es pot canviar. Es pot canviar cap a en aquest cas, empreses multiserveis, perquè el públic ho demanda també. Ara la gent vol experiències, no només vol sol i platja. Nosaltres tenim públic que ve des de Torrevella fins a la zona de Benidorm, de la Marina Baixa. La Marina Alta és veritat que no veiem, però tenim escoles, associacions i després turistes que venen de tota la província. Per què? Perquè l'agost ha funcionat com era fins a l'any passat l'únic museu de fang que hi havia a la província d'Alacant. Però s'ha fet després d'un llarg camí, un camí que va començar a Jesús, que va ser la fundadora, després a partir de la gestió d'una associació amb la col·laboració de l'Ajuntament, que ara és una gestió municipal. Però d'una banda està el que és el paper del museu, però sense una implicació entre, com estava dient abans, entre el públic i el privat, és complicat. Si heu començat ja el camí, podria ha sigut Capital Cultural Valenciana. En un any han fet un munt d'activitats. És impressionant el que han fet en un any. Es pot fer, cadascú té el seu ritme. A vos li ha costat molt. Ara podem dir, tenim esta fortalesa dins del... Caminem sobre un fil d'equilibristes, perquè si no hi ha gent jove que es dediqui a l'ofici, acabarà perdent-se. Però tenim una porta d'esperança. El que passa és que els ritmes són diferents, els pobles són diferents i nosaltres ara mateix, per exemple, ho estava comentant bé, si ara tenim un museu rehabilitat amb totes les infraestructures noves i tal, com és que ara vos esteu plantejant que per fi podeu sobrepassar el número de visitants, que això dels visitants no deixa de ser una estadística. Perquè fa 30 anys, quan ells tenia un número de visitants similar al que tenim ara, era pràcticament l'únic museu etnològic de tota la província, va ser
magnífica, no? De tot el context museístic de la província. Ara hi ha moltíssima oferta i ens hem d'intentar diferenciar cadascú per a poder atraure públic. Però si no hi ha una repercussió econòmica en el poble, ho deixarem en vídeos, en vitrines i s'acabarà. L'empresa privada ha de donar el pas i en el nostre costat, però si no l'haguem donat, no podríem. Nia? Sí, jo puc donar un exemple del que diu Ignasi, perquè estem al principi. A mi m'ha calgut la tarea de repartir propaganda per la Setmana del Fang per els bars i restaurants. I us jure, n'hi havia més d'un bar o restaurant que no sabia que n'hi havia museu en el poble. Entonces, el que he tingut, perquè la nostra idea era fer visible que som un poble amb un passat en el fang i volem futur en el fang, i sobretot en la gastronomia, no sobretot, però entre altres zones en la gastronomia, he tingut que passar 3 i 4 i 5 voltes per els bars i restaurants per a dir de veres no pots fer visible o no pots fer un plat especial, i poquet a poquet han dit que sí, i ara han col·laborat tots segons les seves possibilitats. Estem en el primer any, vull dir que... I per això està el folleto en la taula, ok, ofereixen uno només propaganda, altre un plat especial, un altre fa decoració en un bar. L'amo ha pujat a la cambra de la iaia per a posar en el bar. Bueno, eso es, per a mi ja una victòria tremenda. La meva pregunta no va de projectes. Jo crec que ara, el primer any, he aconseguit prou i seguim tan pocs socis com som. D'ahir tenim un camí enorme, perquè tenim la sort que encara n'hi ha fang viu així en el poble, i això ens dona moltes possibilitats. Però la meva pregunta no anava per projectes, perquè pensa que n'hem parlat de molts. Va per el representant d'Agost. M'ha cridat molt l'atenció una foto que va un camió carregat hasta allà dalt de botitxes, i encara va una dona amb les botitxes. Pensant que abans les carreteres eren de terra, de pedres, i pensant de com estaven amuntonades, és una foto muntatge o com aconseguien arribar al lloc sense que s'encaren entitat de botitxes? Habreu vist la foto del carro i de la mula que estan en fardos d'espart, i després la foto del camió és dels anys 80. La cantereria d'Agost, si va tindre tanta fama, era perquè era bo, bonic i barat. I alguna se trencava, clar, algun botelló es trencava, però són molt resistents. És que no es veu ni papers, ni res. La col·locació de la peça perquè no es mova en el transport. Això és una... Això és tan complicable que la quarta xerrada també ens parlaran de la col·locació. De poder transportar. Segons col·loquen la peça, es trenca. N'hi ha alguna